Bona nit. Bona nit. Hola. Eulàlia, digues alguna cosa? Sí, com estàs? Bona nit. Digues a la mana. Collons, que la gent més borde. Digueu alguna cosa d'allà baix. Ai, és veritat. Algú. Digues a la mana, que tens. Aquí, aquí. Jo només he mirat el tap i ho sapigut. Psicòleg! No, fixa't-hi bé. Jo m'has passat tard, tio. Pensa que l'altre s'ha fet petit. Està bé, ja saps. No, però l'altre és com el dit. I aquest és mi. Els teus pares i els fills a la mana. És a la boca. És barata. I d'estar orgullós. És a la manya. És a la mana. Mira. Llegeix. Posa l'Aken. Hi ha llet entre Coca-Cola. No, no, hi ha aquí, mira el que et posa. Inter l'Aken. Coca-Cola. No, vaja. Xuts, marquen. Abrets, aquí. Posa l'Aken. Millor. No sé si era res, però bé. Bueno. Ara, quan obris. Quan obris jo. No!